La princesa trista. Vet aquí que una vegada hi havia una princesa, bonica com el sol, que es feia pentinar per més de 100 criades. La pentinaven enmig d'un gran jardí, i heus aquí que, tot pentinant-la, va passar un vol d'ocells. El més gros de tots va baixar i amb el bec li va prendre la pinta d'or i va fugir. La princesa va tenir una gran angúnia, perquè era una pinta que l'estimava molt. L'endemà va tornar a sortir al jardí a fer-se pentinar per les 100 criades i, quan estaven al bo i millor, va tornar a passar un vol d'ocells i altra vegada el més gros va tornar a baixar i li va robar un anell d'or que portava a les trenes i va fugir. I la princesa tota es va desconsolar. L'endemà va tornar a sortir a pentinar-se i altra vegada va passar aquell vol de moixonots i el més gros de tots va baixar i li va robar una cinta daurada que tenia per lligar-se els cabells. I llavors sí que la princesa es va entristir tant que mai més no va tenir alegria. Els pares de la princesa, que no tenien cap més filla que ella, estaven desconcertats de veure que no hi havia manera de poder tornar l'alegria a la seva filla, i com que veien que cada dia estava més trista, sense poder-la fer retornar, en van fer de coses. Com que eren reis i tenien tant de poder com volien, podeu comptar si en posaren de coses en joc, però no hi havia manera d'alegrar la princesa. El rei, desesperat, va fer una crida, prometent que si hi havia algú capaç de fer riure la seva filla, per poc que fos, el casaria amb ella, i si era casat, li donaria 7 pans d'or grossos com una mola de molí. Vet aquí que hi havia un homenet, al qui, de tan petit que era, li deien en Tamboret, i tenia tanta gràcia en el parlar que, així que obria la boca, ja feia riure a tothom. Però era tan vell que no s'aguantava, i va arribar a les seves orelles la crida del rei i va dir-se: «Com a Tamboret que em dic, jo vaig cap a casa de la princesa, la faig riure tant sí com no i, si no assoleixo, em deixo treure la pell». Va agafar un galletet i, camina que caminaràs cap a casa del rei, s'ha dit. Però, com que era tan vell, es cansava, i es va asseure a reposar al peu d'una mata de bruc. De tan cansat que estava, s'adormí com un soc. Quan es va despertar, es trobà que li havien pres el galletet i no es va veure pas amb cor de seguir sense ell. I va pensar: arrencaré aquesta mata de bruc i en faré una galleta. Però heus aquí que, en arrencar aquella mata, es va obrir, a sota, com un forat pregon com un pou, amb una escala llarga, que qui sap on anava a parar. I en Tamboret va pensar què redimoni devia ser aquell pou, i li van venir ganes de baixar-hi. Enfila l'escala, escala avall, i, quan feia potser 7 hores que baixava, va arribar a un gran forn, on hi havia tot de pans que es coïen. De tant baixar, havia fet gana, i va donar mossegada a un pa. Però l'escala encara seguia avall, i en Tamboret, baixa que baixa, 7 hores més, i va fer cap a una llar de foc on hi havia més de 100 olles que bullien amb una oloreta que feia venir gana al més desganat. En Tamboret no s'hi va pensar gaire. Pegà llossada a la primera, es va untar el pa amb el suc i menja que menja. Però com que l'escala encara seguia, escala avall, s'ha dit. Al cap de 7 hores més, va fer cap a un celler. De bona estona abans d'arribar-hi ja se sentia una olor de vi bo, que trasbalsava els esperits, i va pensar que, quan hi fos, xerricaria. En arribar al celler, va buscar la bota del racó més amagat de tots, la va tatxolinar i trinca que trinca. Quan va haver ben begut, va seguir el seu camí escala avall. Va fer cap a una cambra tota plena de llits, matalassos i coixins de ploma, i va pensar: aquí sí que no m'hi agec, perquè jo estic fet a dormir a terra, i amb un llit tan tou no me'n podria alçar i no podria arribar a veure la princesa. Val més que segueixi escala avall, a veure on aniré a parar. Al cap de 7 hores de baixar, es va acabar l'escala i va arribar a un jardí tot ple d'arbres que feien flors de 7 olors i de fonts que rajaven aigües de 7 colors. En Tamboret no tenia prou ulls per mirar. Quan més embadalit estava, va sentir una fressa estranya i es va amagar, per por que l'atrapessin. Va veure venir un vol de 21 ocells que, en posar-se a terra, es van anar tornant 21 doncells joves i bonics com un sol. El que anava davant, que semblava ésser el rei de tots ells,
Va treure una capseta on hi havia una pinta d'or, un anell d'or i una cinta daurada, i tot plorant i gemegant va dir: «Si jo em pogués casar amb la princesa de qui les he robades. Com que estic encantat, no podràs ser la meva esposa, fins que d'una manera o altra ho sàpiga i em vingui a buscar aquí». I plora que ploraràs es va tornar un ocell i, amb els seus companys, van alçar el vol. I en Tamboret va pensar: «Vols-t'hi jugar que és la princesa trista?» I en fi l'escala amunt, rabent com un llamp, no ho semblava pas que fos tan vell. Amb un punt va ser allà on s'havia ajagut i havia perdut la gaiata. Engegat com un coet cap a casa del rei cedit. Va arribar tot esbufegant. Els criats no el volien deixar entrar, perquè era una deshora i perquè no creien que aquell homenet pogués fer riure la princesa, però ella es va explicar i el deixaren passar. Quan va ésser davant de la princesa, fil per randa li va explicar tot el que acabava de veure i tot el que havia passat. Que havia menjat pa del forn, sucat amb suc d'onoia, que havia begut vi de la bota del racó, que no havia volgut dormir en el llit de plomes perquè estava acostumat a dormir a terra, que havia conegut un príncep encantat que estava enamorat d'una princesa, la qual era l'única que el podia desencantar, que el tal príncep li havia robat, essent moixó, una pintadora amb què es pentinava, un anell d'or de la trena i una cinta daurada del cabell, i que li semblava que aquella princesa podia ser ella. I, tal com anava parlant en Tamboret, la princesa s'anava alegrant i va acabar per riure a la desesperada, tant i tan fort que fins i tot li va venir mal de ventre. Va dir en Tamboret que sí, que ella era la princesa a qui un moixó havia robat la pinta, l'anell i la cinta, i que d'això li havia vingut la tristesa. Li va demanar que la hi volgués acompanyar. La princesa i en Tamboret se'n van anar al pou de sota el bruc, i baixa que baixaràs van passar pel forn, on encara hi havia aquells pans, per la llar, on encara bullien les olles, pel celler del bon vi, pel dormidor dels llits de ploma, fins que van fer cap al jardí dels arbres de les flors de 7 olors i les fonts de l'aigua de 7 colors. Es van ben amagar per no ser vistos i al cap d'una estona van comparèixer els 21 moixons i, així que van tocar de peus a terra, es van tornar 21 fadrins. El més gran de tots, que semblava ser l'amo, es va treure una capseta, la va obrir i en va treure la pinta, l'anell i la cinta. Tot era plorar i demanar a la princesa, que ella estimava, que l'anés a desencantar. En Tamboret i la princesa van sortir del seu amagatall. Quan el príncep els va veure, se'ls va agenollar als peus, els va besar la mà i els va donar les gràcies perquè els desencantava, a ell i als seus companys. De seguida van anar a casa del rei, i la princesa, més eixerida i més alegre que mai, es va casar amb el príncep. El rei volia donar en Tamboret els 7 pans d'or com una roda de molí, però ell no els va voler, perquè va dir que era molt vell i que d'un dia a l'altre es moriria. Va dir al senyor rei que preferia més que ell s'afillés un nebodet seu molt eixerit, perquè el dia que ell, el Tamboret, morís, com que al noi no li quedaria ningú al món, es trobaria desemparat i aniria de mal borràs. El rei de bona gana se'l va afillar i el va tenir com a un fill, i com que no en tenia cap més, quan va morir li va deixar la corona. I heus aquí com el nebot d'en Tamboret, d'ésser un trist pageset, va passar a ser rei.